Ja continua sense guanyar a Tenerife. Avui ha perdut per 1-0 davant del conjunt de Jorge Valdano. Gol aconseguit per Derticia quan passaven 30 segons del temps reglamentari en la primera part. Dels 6 partits que ha jugat el València en la isla, n'ha perdut 3 i n'ha empatat 3. El conjunt d'Héctor Núñez es presentava amb 7 baixes, els de Gálvez, Ibáñez, Roberto, Penev i els sancionats Giner i Tomàs. Penev, que està a Bulgària i que ara s'ha tornat a especular sobre la lesió en el testicle, que pareix més greu i inclús es podria perdre el que queda de temporada i el Mundial dels Estats Units. L'àrbitre del partit, Bello Blanco, i Fernando Redondo, que tornava a l'equip titular. Abans de començar, s'ha resat una oració en memòria del pare de Chano, el jugador del Tenerife. Héctor Núñez ha plantejat un partit de contenció. Així i tot, la primera aproximació ha sigut per al València. Este centre de Pizzi, que talla Julio Llorente, que al final la jugada que acaba sense conseqüències. El primer llançament a porta del partit és este d'Ezequiel Castillo, que se n'hi desvia de la porta de Sempere. Ara el xut serà de Felipe, que para sense problemes Sempere. Este és el primer córner que trau el Tenerife i la volea de Julio Llorente, que se'n va fora per poc. Quique ha fet el primer xut del València després d'una bona jugada. Al final ha xutat molt fluixet a les mans de Manolo. Ho ha fet més fort d'Ertizia en esta ocasió. I ara l'oportunitat serà per a Pizzi, que intenta esta vaselina, que se'n va alta per poc. Vegen en la repetició com pica el baló Pizzi. I d'àrea a àrea, la progressió és de Felipe, Sempere que erra en l'eixida. Al final Felipe, que aconseguís entrar, i rebutja Serer. Segon córner que trau el Tenerife. Rebutja de puny Sempere. Bello Blanco, que deixa seguir el joc i no assenyala fora de joc. I Julio Llorente, que té la primera gran ocasió per al Tenerife. Vegen en la repetició com tant Diego Latorre com d'Ertizia estaven en fora de joc, però Bello Blanco no ha assenyalat res. Ja en la mitja hora de joc es produeix una falta d'Aguilera sobre Pizzi. La trau Mijatović, però para molt bé Manolo. Ha tret bé Mijatović, però estava molt ben col·locat el porter del Tenerife. Benito ha fet una gran primera part seguint a Fernando Redondo, al qual pràcticament no l'ha deixat tocar baló. Minut 35, que s'hi han demanat penal els jugadors del Tenerife. L'àrbitre, que no ha assenyalat res. La jugada que continua. Redondo, que recupera. Veu la progressió de Diego Latorre, que finta davant Velo, i al final el baló se'n va a córner. Sempere protesta i Bello Blanco li ensenya la segona targeta del partit. Abans l'havia vist Mendieta per una falta sobre Aguilera. Pizzi també veu la targeta groga per estes mans davant Paqui. No ho ha dubtat Bello Blanco. El València ha fet poques coses en la primera part en atac. Una d'aixes poques accions és esta de Mijatović en el minut 40, que al final bloca Manolo. I atenció, perquè estem ja en el minut 45 i d'esta falta de Paqui sobre Pizzi, que no assenyala Bello Blanco, arriba l'únic gol del partit. Se'n va Diego Latorre. Aconseguís entrar el baló a córner. Trauran ràpidament els homes del Tenerife. Sempere, que no arriba a blocar, i li deixa el baló mort a Derticia per a que marque.
errada de Sempere. En la eixida, Mendieta també haver pogut rebutjar, però al tocar el baló el porter valencianista, que per altra banda ha tingut una gran actuació, ha propiciat el gol de Dertizia. Un gol dels anomenats psicològics. Passaven ja 30 segons del temps reglamentari i la primera part que ha acabat amb 1-0, favorable al Tenerife. El València ha eixit en una altra mentalitat en la segona part. Només traure de centre, el conjunt d'Héctor Núñez ha tingut la primera oportunitat per a marcar. La jugada és de Mendieta. El final centra i Mijatovic ha aconseguit rematar de cap molt fluixet. I Paqui que ha tret davant Manolo. Ara l'oportunitat és per al Tenerife. Córner que trau Conte, toca Rollo. Diego Latorre remata fora. Als 7 minuts de joc d'esta segona part, se'n va Conte i entra Chano. I 2 minuts després, en el minut 9, es produeix un doble canvi en el València. Se'n van Arroyo i Matías Rubio i entren Diego Rivera i Álvaro. Diego Rivera, el jugador de Ribarrotxa del Túria, que amb només 16 anys debutava en primera divisió. L'oportunitat ara és per a Ezequiel Castillo, que estava totalment sol, però para de Sempere. El Tenerife continuava dominant. I el mateix Ezequiel Castillo erra la millor ocasió del Tenerife en esta segona part. Deixen en la repetició el centre d'Aguilera i Ezequiel Castillo com erra davant Sempere quan ho tenia tot a favor per a marcar. Chano ho intenta ara des de lluny, però para bé Sempere. Amb els canvis, el València arriscava molt més i els jugadors del Tenerife també tenien més espai per a jugar. En un minut, pràcticament, del 21 al 22, s'han produït dos oportunitats de gol, una per a cada equip. La primera per a Mijatovic. Es desfà molt bé de Julio Llorente i xuta fluixet a les mans de Manolo. Manolo, que demanava tranquil·litat als seus companys. I en la mateixa jugada, el Tenerife ha pogut marcar el segon gol. Se'n va Ezequiel Castillo, deixa per a Diego Latorre. Este per a Fernando Redondo, de nou Ezequiel Castillo i Sempere, amb el peu esquerre, que evita el gol. No ha tingut avui el seu dia Ezequiel Castillo, que ha errat moltes ocasions de marcar. Esta falta sobre Álvaro ha sigut una nova ocasió per a Petja Mijatovic, que tampoc ha pogut marcar. Xuta Mijatovic i el baló que pega en la barrera i se'n va al córner. Minut 25, contraatac del Tenerife, i ara és Serer el que li lleva el baló dels peus a Ezequiel Castillo. La jugada acaba sense conseqüències per a la porta de Sempere. El mateix Sempere torna a salvar una gran ocasió del Tenerife. Diego Latorre, que aconsegueix anar-se'n del porter valencianista, i Sempere, que recupera i atrapa el baló. Falta sobre Mijatovic i Paqui, que veu només la targeta groga quan el montenegrí se n'anava tot sol cara a porta. La falta la trau Álvaro, i el xut final de Mendieta se'n va fora. El Tenerife seguia dominant i haguera pogut marcar més gols. En este error que farà ara Camarasa, i Ezequiel Castillo, que no el pot aprofitar. Mendieta, molt espavilat, envia el baló al córner. Mijatovic també ha vist la targeta groga. Bello Blanco li l'ensenya per esta falta sobre Aguilera. El València en eixos minuts pràcticament ja no eixia ni de la seva àrea. I Redondo, que no ha fet res al llarg del partit, més lliure en esta segona part, torna a posar a prova Sempere, que fa una gran intervenció. I atenció, perquè en el minut 41
Diego Rivera ha tingut la millor ocasió del València per a marcar. Es queda sol en la frontal de l'àrea i xuta fora. Així tenen de nou la repetició. Per què poc se'n va fora el xut de Diego Rivera. El temps acabava i el València no podia marcar. Antovic molt actiu en esta segona part. Intenta sorprendre Manolo, però el xut se'n va fora per poc. Era ja el minut 46, un sobre el temps reglamentari, el València intentava la desesperada, i Mijatovic ho torna a intentar, però torna a topar amb Manolo. Els últims minuts del València han sigut els millors de tot el partit. Ja no quedava temps, el públic demanava l'hora, i el València ho intentava a la desesperada, penjant balons sobre l'àrea de Manolo. Final de partit, 1-0, derrota del València Tenerife, on continua sense guanyar mai en Lliga.